Bé, la dansa és la manifestació més antiga de les nostres comarques valencianes. És el fet de ballar el ball més antic del poble que es feia al carrer o a la plaça. I sempre tenim una estructura prou comuna i inclús un origen també prou comú. En alguns pobles este ball es diu d'una manera especial, siga l'antorxa, siga les danses, siga el ball de plaça, ball de carrer, en cada poble d'una manera. Però bé, al fet, a l'acció de ballar aquestes danses, en aquest origen i en aquesta estructura prou comú, és el que diem la dansar. La dansar és el fet de ballar. Bé, és un ball ritual. Un ball ritual vol dir que no és un ball lliure, que pots fer el que vulguis i la passar que te doni la gana, i que no, és sempre una cosa estructurada. És una cosa que en un principi es feia normalment en l'època, anem a dir, pagana, realment, en honor d'algun déu de la fertilitat, i a la replegar de la collita o quan anaven a sembrar, en aquests moments s'organitzaven les festes. Després, al cristianitzar, és quan la Iglesia va agarrar i tot això ho va traslladar en honor a un sant o a una Mare de Déu o a un patró del poble, en honor del qual es fa, i sempre en les vespres. Bé, és un ball ritual en el que pel temps la gent s'ha vestit d'una manera especial i el que ha agafat ha sigut els trajes representatius que han tingut en el poble. El traje que ha anat evolucionant i guardant en les cases per a traure'l només en el moment especial com són les danses. Després, este ball, que és de dolçaina i tabal, té una distribució. Normalment té un començament que solen ser les persones més balladores o més respectables o més d'honor del poble, siga a lo millor esclavaris d'aquest any, siga els majorals, i que comencen el ball. Després, la gent que va participar normalment se situa els homes en l'estructura més antiga o més simple, és els homes en una filera i les dones davant. Això, en alguns llocs, ha evolucionat fent uns quadres en què hi ha dues parelles alternes, i així va variant. Aquesta distribució va prenent la forma allargada si és al carrer o si és en la plaça, redona al voltant de la plaça. L'estructura del ball, i musicalment, té una eixida, com hem dit, que sempre la persona més important del poble o més balladora és la que comença, té una eixida, unes melodies especials per a l'eixida. I després és quan ja se van acomodant la resta de les parelles. Normalment, aquesta eixida sol ser en una música de xàquera i que van prenent lloc de la plaça o del carrer on tenen que començar ja el que són les melodies de les danses purament. En quan sonen aquestes melodies, fent dansa plana, van caminant i sobretot al ritme del tabal. En quan ja en si està la melodia, fan una evolució, una mudança dins del quadre. En molts pobles el que han fet és que al principi el que hi ha és una sèrie de melodies en què se fa una cadena per una distribució, per una compenetració de la gent del poble entre si en bon sentit de germanor i de tal. El que va quedar en València, algun mestre de ball, que al final del segle XIX miraven el que quedava del poble i tal, va agarrar i les danses de València les van estructurar per a escenari. Escenari en el que ara aquest ball, aquesta composició de ball
un poc especial, li diem la xàquera vella. Però en si el que és el nom de xàquera és el principi, l'evolució del principi. Després ja estan les melodies i com a estructura general està l'eixida, està el cos de danses, on he dit que pot haver un tros, unes melodies empleades per a una combinació, per a una cadena, i les altres per a una sèrie de mudances, com la pinya o el passar-se, etc. N'hi ha moltes replegades per ahir per els pobles que han anat quedant. I un final que te dona un avís, un final que és conegut en la major part dels pobles com a fandango. És com una lluita entre els dolçainers que van accelerant la melodia i els balladors que van també el pas aumentant-lo de ritme, fins que al final això s'acaba. I en general això és la dansa i és un poc també l'estructura que vaig fer en un moment determinat mirant tota la resta de danses, de ball pla, de ball de carrer i tal, que queden al país, per a fer una estructura per a la dansa de la Mare de Déu, que la vam començar l'any 75, junt als dolçainers, l'escola de dolçainers de l'Ajuntament de València, que la dirigia Joan Blasco. I així, a poc hem anat incorporant alguns grups, després han afegit altres, i tant de balladors com de dolçainers. I res. I després inclús la Fallera Major i la Cort d'Honor de València també s'han afegit i entre tot ha quedat ja el que coneguem en aquest moment com a la dansa de la Mare de Déu, que la fem la vespre de la Mare de Déu i que s'ha hagut que fer ja desdoblar perquè està l'afluència que hi ha de gent que en una nit no hi havia prou. Això és la dansa.